Sí, bon vespre. En primer de tot agrair al representant de la llar d'infants de la Casa dels Infants, el senyor Paredes. Crec que hem d'entendre bé el que es tracta amb els tiquets de guarderia. No sempre es tracta de donar una part del salari en espècie mitjançant aquests tiquets de guarderia o de restaurant, com vostè ha comentat. En molts casos, la pròpia empresa li ofereix al treballador la possibilitat de que part del sou que rep ho rebi, part del sou pactat que té ho rebi mitjançant aquests instruments que no deixen de ser, d'alguna manera indirecta, un ajut, com hem explicat el senyor Paredes, perquè la fiscalitat no sigui tan gravosa i especialment amb els sous baixos. Per altra part, també en certes ocasions, i estem parlant ja d'un altre nivell bàsicament de directius, en molts casos es pacta d'una manera expressa quan hi ha un contracte, en aquest cas d'alta direcció. Però no hem d'oblidar que en molts casos estem parlant que el propi treballador tria que part del seu sou, per no tenir la retenció corresponent, sigui amb aquests tíquets. El nostre posicionament és clar, nosaltres creiem que és un element més de pagament, un element més admès per la majoria de col·legis i que nosaltres penso que hauríem de fer l'esforç com a Ajuntament de propiciar a la gent que pugui pagar mitjançant aquest instrument.